Tema 2. El noucentisme. Apartat primer. Introducció. El noucentisme és un moviment polític-cultural que comparteix amb el modernisme la voluntat de renovació i de contribució a crear una cultura moderna i europea. La novetat és que aquest nou moviment és un pacte entre els intel·lectuals per aconseguir que la cultura catalana sigui assumida i protegida per les institucions públiques. Enric Prat de la Riba va esdevenir capdavanter d'aquest moviment, com a líder de la Lliga Regionalista i president de la Mancomunitat de Catalunya. Va dur a terme un programa de renovació de les infraestructures culturals, especialment amb la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, o la Biblioteca de Catalunya. El moviment del noucentisme es desenvolupa en un context d'augment de l'excitació social, consolidació del catalanisme polític i del procés de la normativització lingüística gràcies a la tasca de l'IEC i de Pompeu Fabra, que es culminà l'any 1913 amb l'aprovació de les normes ortogràfiques. El terme noucentisme fou popularitzat per Eugeni d'Ors a la revista La Veu de Catalunya i es tracta d'un joc de paraules entre el sentit de nou, de novetat, i de 900, ja que s'iniciava en l'any 1900. El noucentisme exactament s'inicia l'any 1906 amb la publicació del glossari d'Eugeni d'Ors sota el pseudònim de Xenius, a La Veu de Catalunya. Durant aquell mateix temps també es va publicar La nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba o Els fruits saborosos de Josep Carner, i també es va celebrar el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. I finalitzar l'any 1923 amb el cop d'estat de Primo de Rivera. El noucentisme es caracteritza per l'arbitrarisme, segons la qual l'art esdevé una sublimació de la realitat, no un reflex d'aquesta. Es cerca assolir la perfecció formal, a partir dels cànons clàssics i l'oposició a l'espontaneisme. També es caracteritza pel mediterraneisme, que considera el Mediterrani bressol de la civilització occidental. Una altra característica és la civilitat, que es nota en el gust per l'harmonia i l'ordre, que s'expressa a través de la ciutat ideal i el classicisme, ja que la influència del món clàssic grecollatí impregna l'estètica noucentista. Apartat segon. Josep Carner. El noucentisme és un moviment essencialment poètic, pel volum de producció com perquè amb la poesia s'assolí una major qualitat literària. Així doncs, la novel·la i el teatre seran els gèneres menystinguts pels noucentistes. El poema és concebut com un artifici en el que realment importa és el domini de la tècnica i no el pas al tema. És, a més, creadora de realitats perquè a través d'imatges idealitzades pretén crear una societat civilitzada, presidida per l'ordre i l'harmonia. La publicació dels fruits saborosos de Josep Carner i la muntanya d'ametistes de Guerau de Liost fixen els postulats poètics del noucentisme. Josep Carner, una de les figures més importants de la literatura catalana i el poeta noucentista més destacat, era un home molt aficionat al teatre i la poesia. Va estudiar dues carreres i des de petit sempre va estar molt endinsat en la literatura. Va participar en els Jocs Florals, va dirigir la revista Joventut, publicà articles a La Veu de Catalunya i també fou el secretari de la secció filològica de l'IEC, a més de dirigir l'editorial catalana. Les obres literàries de Carner estan molt lligades a les seves circumstàncies personals i es poden dividir en 4 etapes. A la primera, l'etapa d'aprenentatge, Carner prova tots els gèneres i reflexiona sobre el poeta i la poesia. La segona etapa, la noucentista, Carner fa un desdoblament de la seva personalitat i crea un alter ego anomenat ell, per divulgar les idees més agosarades. Vol transformar la realitat a través de la idealització mitjançant l'estètica arbitrària. L'obra més representativa de l'etapa és Els fruits saborosos, una obra formada per 8 poemes que ens presenten les etapes de la vida simbolitzades en un fruit. A l'etapa intimista, Carner inicia la seva carrera de diplomàtic i s'allunya de Catalunya. En les obres d'aquest període fa evident la nostàlgia de la seva terra i la mitificació de la pàtria. Enceta una línia poètica intimista i sincera que es veu a la seva obra El cor quiet. I per últim, a l'etapa metafísica, Carner marxa a l'exili. Un del llibre més destacat d'aquest període i la literatura catalana és Naví. Aquesta obra parteix de la història d'un poeta que fuig de la seva missió i és castigat per Déu.